El divendres a la seu de Convergència i Unió no semblava veure's el moviment digne davant un míting. A la mateixa tarda a les 7, la Federació tancaria les 2 setmanes de campanya al Sant Jordi, espai que els socialistes havien escollit per fer el seu final de campanya el dia anterior. No és una promesa. Convergència i Unió no ha posat en el seu programa electoral crearem tants milers de llocs de treball, perquè d'això n'hem sentit moltes vegades d'aquestes promeses. Sempre se les han portades al vent. Per tant, no fem una promesa de creació de llocs de treball. El que estem dient és l'objectiu de país, de tot el país, que vol dir el govern, i tot el propi país, tot ell, no? I sobretot el sistema econòmic i empresarial i el món del treball, l'objectiu de país en majúscules ha de ser poder arribar a taxes d'atur europees, que vol dir que hem d'anar per sota del 10%. La campanya d'aquest any queda marcada amb capítols com la negativa de celebració del cara a cara Mas Montilla a TV3, que a causa dels malentesos entre partits i la tardana sol·licitud a la Junta Electoral no va poder celebrar-se. Per això torno a demanar al senyor Mas un cara a cara. Si vostè vol fer un debat, vostè sap que nosaltres estem sempre disposats, tornin a la taula de negociació, el podem fer quan vulguin, fins i tot, si m'ho permet, si vostè el considera bé, ens podríem quedar ara mateix i el continuem. Pel que fa al míting final al Sant Jordi, Convergència, que va omplir el Palau, va oferir una retransmissió per internet en directe a tot l'acte. Amb un ambient de celebració i amb música i actuacions d'artistes catalans, Duran i Lleida, l'expresident Pujol i el candidat Artur Mas van ser les intervencions que es van poder veure, entre d'altres. Ho heu fet, collons! Per veure i visca Catalunya! Convergència i Unió, que es presenta amb el candidat Artur Mas, és una formació política formada per Convergència Democràtica amb ideologia centraliberal i Unió Democràtica amb ideologia democristiana. Tot i haver guanyat les anteriors eleccions, no ha pogut governar a causa del tripartit. En matèria d'estat defensa el concert econòmic i no fa referència en cap punt a la independència. Sobre economia aposta per una moderació fiscal i en política defensa el traspàs de competències. En matèria d'immigració retornarà al país d'origen els immigrants amb situació administrativa irregular. Sobre joventut implementarà el Pla Nacional de Joventut i finalment en educació pel combatre el fracàs escolar. Amb un acte final de campanya al Palau Sant Jordi, Convergència i Unió ha tancat una campanya electoral marcada amb una clara sensació de victòria. Mas ha reconegut que vol fer el govern dels millors, però sense especificar ni noms ni procedències. Des de B5 Televisió ens oferirem un resum de la nit electoral que culminarà aquest especial Eleccions 2010. Guillem López, B5 Televisió.